Tàrrega ha començat amb una mica de tot, hi ha hagut de tot en aquest ral·li, hi ha hagut pluja, hi ha hagut sol, hi ha hagut molt vent, i sobretot hi ha hagut, pues, hem començat el ral·li amb creient-nos les notes i agafant un bon ritme des d'inici. Segones passades hem anat a córrer una mica més, hem tingut una sortida de pista que hem anat hem caigut a un camp, però gràcies a Déu hem pogut continuar. I la veritat que després de mirar de solucionar els problemes d'aquesta sortida, doncs hem acabat segones passades molt bé, a un ritme maco, i després les terceres passades ja amb sol, amb més tranquil·litat i amb ganes, doncs, de portar el cotxe sencer a casa.